Exercicis de genoll 1. Els objectius són millorar la força i la mobilitat de les cames per poder caminar, pujar escales i fer les activitats diàries més fàcilment i amb menys dolor. És recomanable sortir a caminar amb regularitat. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantor o molèsties, però no dolor intens. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Exercicis d'enfortiment al llit. Col·loqueu un coixí o tovallola sota el genoll. Estireu el genoll pressionant el coixí amb la punta del peu mirant cap a vosaltres. Mantingueu la pressió uns segons i descanseu. Si no aconseguiu l'extensió completa, realitzeu el mateix sense coixí. Feu força portant el genoll avall amb la punta del peu mirant cap a vosaltres. També podeu estirar el genoll asseguts o assegudes, sempre que no us provoqui dolor. Porteu la punta del peu cap a vosaltres i mantingueu la posició uns segons. Asseguts o assegudes, aixequeu un genoll cap amunt i mantingueu-lo uns segons. Si podeu fer-ho més intens, passeu a la següent opció. Estireu-vos boca amunt. Aixequeu la cama recta i baixeu-la a poc. La cama contrària hauria d'estar doblegada. Exercicis per millorar la mobilitat i estirar la musculatura. Emboliqueu el peu amb una corda, cinturó o tovallola. Doblegueu el genoll arrossegant el peu pel llit. Ajudeu-vos estirant amb les mans. Com a opció, podeu forçar la flexió del genoll amb les mans acostant el taló a la natja. Estireu-vos boca amunt amb les cames doblegades. Agafeu-vos una cuixa i estireu el genoll tot el possible, portant el taló cap al sostre i la punta del peu cap a vosaltres. Mantingueu l'estirament. També podeu ajudar-vos amb una corda, cinturó o tovallola. Estireu fins a notar tibantor a la part del darrere de la cama. El genoll ha d'estar el més recte possible. Exercicis d'enfortiment dempeus. Agafant-vos a una cadira, barana o superfície estable, doblegueu el genoll intentant portar el taló cap a la natja. Torneu a posar el peu al terra a poc i feu el mateix amb l'altra cama. Aixequeu una cama cap al costat amb el genoll estirat i baixeu-la lentament. Feu el mateix amb l'altra cama. Seieu a la cadira i torneu a aixecar-vos diverses vegades, a poc i sense deixar-vos caure. Us podeu ajudar amb els braços només si us costa molt. Si voleu fer-ho més intens, ajupiu-vos lleugerament i torneu a posar-vos drets o dretes. Per seguretat, agafeu-vos a una superfície estable. Agafant-vos a una cadira o superfície estable, aixequeu els talons del terra i torneu a baixar-los a poc. Si és molt difícil, comenceu asseguts o assegudes. Aixequeu els talons del terra i després les puntes alternativament. Exercicis d'equilibri. Agafant-vos a una superfície estable, aixequeu un peu del terra. Intenteu deixar anar les mans i mantingueu l'equilibri a peu coix. Repetiu l'exercici amb l'altra cama. Si no us sentiu segurs, deixeu anar només una mà o demaneu l'ajuda d'un familiar. És molt important que feu els exercicis durant el temps que us indiqui el o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.